Bueno, dic jo el meu molt ràpid. Sí. Mira, jo, algo que volia dir, que mai ho he dit, que jo, per mi va ser com, uau, la ruta reia de mi perquè jo vaig flipar quan ho vaig veure. Vaig dir, què? I és que a 3 pel·lis utilitzen la mateixa localització. Hi ha 2 que dius, vale, normal, i hi ha una que no m'ho esperava, vale? La casa de Cadaqués, de la Casa en Flames. La tenim tots al cap, tots hem vist la Casa en Flames, com és aquella casa. Crec que no hi ha una altra ubicació. O sigui, quan algú vol gravar una pel·li de la platja, crec que a Espanya, crec que no hi ha una altra ubicació que no sigui aquella puta casa. I surt també el mierdón que vaig veure, que bueno, allò dius... Està a Cadaqués? Està a Cadaqués, però també pots pensar, dius, tio... Cadaqués. Acaba de sortir una pel·li. No agrada. A Cadaqués, o sigui, com de Casa en Flames, que ha triomfat, i tu vas, no sé quan es va gravar, i tu, o sigui, si ja l'havies gravat abans, és una putada. Perquè literalment és la mateixa puta casa i té la mateixa puta escena de obro les finestres. I vaig pensar, joder, tio, que putada, perquè és 1000 vegades millor l'altra pel·li, saps? En plan, estan utilitzant molt millor la ubicació que tu. Sí. I a sobre, que això és molt heavy, que em vaig quedar flipant, a 3 metros sobre el cielo, quan follen, és la casa de Cadaqués, és la casa de Casa en Flames. Vale, boom! Per mi va ser un boom. Aquí la gent li suda completament. I el de que mori pollo? Però bro, per mi va ser molt heavy estar mirant 3 metros sobre el cielo, que feia anys que no la veia i ja justament havia vist la Casa en Flames. Fes la teva imitació de Mario Casas a la pel·li. Ja, caza ahí voceando con un pececillo. Bueno, després d'aquest moment cringe. I veig l'escena i dic, tio, és la puta piscina, és la casa de Casa en Flames, tio. Tots aquests anys ha sigut la mateixa ubicació i segur, mira, tots aquests que feu TikToks de cine i tal, segur que ningú ho ha dit. He de dir que a 3 metros sobre el cielo, la casa aquesta de Cadaqués, està tot fea. Vull dir, perquè a 3 metros sobre el cielo està plena de fulles. No sé qui va fer l'edició de color d'aquella pel·li, però lo cremat que està, les escenes de platja, com tots com super un taronja raro. Què ha fet aquella pel·li, tio? O sigui, el Dalilo i Estic. 3 metros sobre el cielo... És un meme, però... És un meme. Cringe Espanya. No, ha durat molt a Espanya com a pel·li. Però I la seqüela què? Tengo ganes de ti? Molt pitjor. No, és que no la provaré ni de veure. No, jo l'he vist molts cops. No la vull veure. Molts cops. Jo sóc molt fan, però... Però què et va portar a veure 3 metros sobre el cielo fa poc? Mira, tens una watchlist bastant... Pues, té nòvia, és això el que li ha fet portar a veure-la, jo crec. Oi que sí? Mira, tu... és veritat, però... Mira, diré una altra cosa de la segona de 3 metros sobre el cielo, és una altra pel·li com la que he parlat abans, que és vaig a fer els topicazos. A 3 metros sobre el cielo 2 surt, ojo, surt una mare... A 6 metros sobre el cielo. Una mare que es mor, que s'està morint. A 12 metres. Perdó pels spoilers. Surt una violació, o sigui, surten com moltes coses que dius, com en una mateixa pel·li vols fer-la tan dramàtica? Els guionistes deien, com podemos en la meva opinió, escalar esto? O sigui, en la meva opinió és no pots tractar tants temes tan serios d'una manera tan saltejada com... I això que mor pollo. Això la primera, tio. Por eso, però la segona crec que pollo muerto, et perds en tant de drama, o sigui, et perds entre el trauma de l'H, entre l'altre que no sé què, entre una violació... Dius, bueno, però quanta cosa, tio. Dic, no He de dir que les escenes del trauma de Natxe a 3 metres sobre el cielo, que sortia en blanc i negre, amb el que t'agrada tu en blanc i negre, que surt ell de petit, que això és molt bo, que surt ell com surt el Mario Casas repeinau en plan, ara sóc petit. Amb una d'estos cereals, en plan, mama, gràcies. Poc es parla de com Mario Casas ha salvat la seva carrera, Molt bé, sí. Ha estat un poc com Matthew McConaughey. Va començar sent un actor bastant de pel·lis... Que te quiero, merda, que te quiero, nena, que te quiero. Que soy un bestia, que soy un guarro. A mi, la de No mataràs em va agradar molt. Ja he de dir que fa molt que no veig algo d'en Mario Casas. Va treure una que es diu Muy lejos, que fa de... Se'n va a Holanda, és gay i no vol tornar a Espanya o alguna cosa així. Que interessant.